El duet format per Úrsula Barlosca i Francisco Soriano ha estat el protagonista aquest dijous al vespre d'una nova proposta cultural dins el 14è Sons del Temps que proposa l'Ajuntament entre juliol i setembre. El cicle es basa en la fusió de música i patrimoni. El pati de la Casa Alegre de Sagrera ha estat l'escenari escollit per a una nova cita musical en un espai emblemàtic de la ciutat. La soprano polonesa i el pianista espanyol han interpretat Himnos a la Noche. Els dos músics destaquen pel lied i la cançó de concert, tot i que en els anys que porten junts han explorat repertoris molt diversos. La història del duet es va originar per les anades i vingudes entre Espanya i Polònia dels seus dos components i per la seva profunda afinitat artística. Tots dos van compartir anys de formació a la Universitat de Música Frederic Chopin de Varsovia, a Polònia, però no seria fins anys després que es van retrobar i van decidir formar un duet que ha resultat ser estable al llarg de gairebé una dècada. La propera cita de Sons del Temps serà dijous que ve, 2 de setembre, a l'Església de Sant Pere. Raquel Andueza i Jesús Fernández interpretaran Bella Mia, les passions amatòries en el segle XVII. Cançó de la nostra memòria amb la soprano terrassenca Anna Farrés i l'arpista Esther Pinyol és l'espectacle escollit per cloure el cicle el proper 4 de setembre al convent de Sant Francesc. Es tracta d'un concert commemoratiu dels fets històrics a Terrassa del 4 de setembre de 1713.